Benvinguts i benvingudes novament. Anem al vídeo número 4 de la sèrie de respiració per a començar el teu camí amb el ioga. En este vídeo anem a aprendre com fer la respiració completa. En els vídeos anteriors hem vist la respiració abdominal, hem vist la respiració toràcica o costal i, per últim, hem vist la respiració clavicular. Ara anem a unir-les totes per a fer tot el cicle i utilitzar tota la capacitat pulmonar del nostre organisme. Així que, dues opcions o tres. Com us vaig dir en el primer vídeo, podeu tant estar assentats així i ficar el culet en un coixinet perquè vos abaixen millor els genolls i tingueu l'esquena recta. Podeu estar sentades en una caïra, si vos resulta difícil anar cap a terra. I l'última, i és si vos resulta més difícil i esteu pendents més de la postura que de respirar, l'opció número 3 és estar totalment tombats. Ahí. Vale? Jo vaig a col·locar-me sentada per a que ho pugueu veure bé. Des d'ahí anem a començar. És important que vegis els vídeos anteriors per a tindre més coneixements i haver agafat més connexió en cada part de la respiració per a ara unir-los tots. Així que comencem entrant l'aire fins a la part baixa de l'abdomen, anirà pujant l'aire, observarem com s'obrin les costelles i pujarem fins a la part alta, fins que notem que pugen les clavícules sense que pugen els muscles. Val? Per ajudar-nos, podem fer tot el recorregut amb les nostres mans, igual com ho fèiem en els vídeos anteriors, una respiració per una, i ara connectant-les totes, com si fos una ona del mar que entra, que ve cap a la voreta i que ix, que se'n torna. Val? Per tant, comencem, inspire, però vaig ensenyar-vos un dibuixet que tenia així preparat. Salva, dime si se veu bé, per favor. Sí. Vale. Esta és la inspiració. Vale. Per ahí comença a entrar i el que baixa és el diafragma, vale? Comença a entrar, s'obri tot el que és la caixa toràcica i així dalt puja la clavícula, com hem vist en la respiració anterior. I quan tirem l'aire, el diafragma torna a pujar, perdoneu, primer baixa la clavícula, torna a entrar el tòrax cap a dins, se torna a contraure i el diafragma per últim puja i la panxeta se n'entra cap a dins. Val? Això és simplement per a que tingueu més info de lo que aneu a fer. Però realment, sobretot, teniu que notar-ho. Però n'hi haurà gent, si és més visual, que al veure aquests dibuixets li ajuda a saber el que fa el seu cos. Val. Ara sí, anem allà. Podem tancar els ullets per connectar més en el moviment i la respiració. I fiquem les manetes en el principi. Anem a agafar una respiració normal, sense fer res. Inspire. Exhale, tire tot l'aire. Pel naset, recordeu. I ara sí, comencem. Podem seguir amb les manetes o soltar les mans, apoyar-les en les cametes i observar com entra i ix, plenant tot el nostre cos.
la meva respiració amb la meva atenció i observe tot el moviment del meu cos. Ve la ona del mar, entra i ix quan tira l'aire, me buide. Continuar ahí i podeu observar com estar totalment connectat a la respiració fa que no hi hagin pensaments que ens distraiguen o ens porten a altres llocs. I si ve algun sempre puc tornar a reconnectar si me perc en eixe cicle d'entrada i eixida, en eixa ona del mar que ve pa cá la voreta de la platja i que se'n torna a anar. Continua ahí. Si esteu tombats, se quedeu tombats i manteniu un ratet més la respiració. Ahí teniu la vostra expansió, l'expansió de la vostra energia vital, el control de la vostra energia vital, reconnectats amb vosaltres. I des d'esta consciència començaré a aprendre en els següents vídeos més maneres de respirar i com connectar la respiració completa en el moviment del nostre cos. Moltes gràcies per practicar, per elegir cuidar-te i reconnectar amb la teua respiració i, per tant, reconnectar amb la teua vida des d'un altre punt, des de la consciència plena.